el paper del món local en la governança de la mobilitat. Aquesta és una sessió troncal d'aquesta sessió, és una sessió important, totes ho són, però aquesta d'alguna forma també ocuparà fins i tot una mica més de temps per escoltar els diversos ponents que els presento. Per tant, demano que pugin a l'escenari la doctora Mariona Tomàs, que és professora agregada de la Universitat de Barcelona i especialista en governança metropolitana, el senyor Philippe Voyat, consultor de dinàmica territorial i mobilitat, el senyor, moltes gràcies, doctora Tomàs, el senyor Martín Calab, cap de màrqueting estratègic de Wiener Linien GmbH & Co. KG, i el senyor Carles Labranya, que és el responsable d'estudis i projectes de l'AMTU. Moltes gràcies, doctora, senyors, per acompanyar-nos també avui per parlar del paper del món local a la governança de la mobilitat. Aquí també els farem algunes preguntes i em diuen també que els deixi més temps per poder votar. Els deixaré més temps perquè puguin entrar al sistema, poder fer la seva votació i després veure el corresponent resultat. Per tant, benvinguts. Comencem, doncs, en primer lloc, introduirà aquesta sessió la doctora Mariona Tomàs sobre la governança d'àrees territorials, reptes i models. Doctora, quan vostè vulgui. Bé, hola, bon dia. Moltes gràcies a l'AMTU per convidar-me en aquesta jornada i sobretot perquè jo no sóc especialista en mobilitat, sinó en el tema aquest de la governança metropolitana, és a dir, com governar els territoris i especialment els territoris urbans, siguin, els diguem, àrees metropolitanes, aglomeracions urbanes, ciutats, regions, és a dir, aquests territoris amb una gran densitat, amb un mercat laboral integrat i que generen precisament molta mobilitat. I per tant, les polítiques de mobilitat són una de les polítiques que formen part d'aquesta governança metropolitana. Per tant, la meva exposició és més general i una mica el que pretén és entendre una mica quins són els reptes d'aquesta governança i quins models hi ha en la governança metropolitana. En primer lloc, és important el context general d'entendre que estem anant realment cap a una societat urbana. I així les dades de Nacions Unides ens ho confirmen. Nacions Unides té a través d'Habitat i d'una divisió que tenen de població urbana, tenen unes dades molt bones. Quan és necessari fer recerca comparativa, doncs és una bona font. I ens mostren les dades com ha anat augmentant el percentatge de població urbana. Un 30% l'any 50, una estimació d'un 66% el 2050. Llavors, aquest procés d'urbanització no s'ha fet igual. Trobem una primera fase més lenta, de 2 segles, del 1750 més o menys a 1950, en què hi ha uns 400 milions de persones que es concentren en àrees urbanes i això succeeix especialment al que es diu el nord global, Amèrica del Nord i Europa. I en canvi, des del 1950, malgrat que l'urbanització continua creixent en el que diríem el nord, es concentra especialment en el sud global, en el continent asiàtic i Amèrica del Sud, que arriba a 4 bilions d'habitants en àrees urbanes. Per tant, el que serien les àrees metropolitanes, que segons Nacions Unides són àrees funcionals amb població major d'1 milió d'habitants, per tant estem parlant de 1,6 bilions de persones actualment, està previst que acullin a més de 600 milions d'habitants fins al 2030. Llavors, aquí he posat uns quants mapes simplement per veure visualment aquest impacte de l'urbanització. Aquest mapa és dels anys 70 i mostra com en aquest moment només hi havia 3 grans megalòpolis de més de 10 milions d'habitants, que eren a Nova York, Mèxic DF i Tòquio, i un grau mitjà d'urbanització. Ciutats, el punt vermell és de 1,5 milions i el groc de 5 a 10 milions. I en aquesta imatge dels anys 70, el que és Àsia, gran part d'Àsia i Àfrica, era un territori poc urbanitzat. La imatge de 2009 ja mostra un augment molt gran d'aquestes grans metròpolis, de més de 10 milions, amb diversos punts en el món ja, i un grau creixent d'urbanització. El blau fosc, que és el percentatge d'urbanització de 75 al 100%, ja està pràcticament a gairebé tota Amèrica i bona part d'Europa. I la projecció de Nacions Unides pel 2025 és un augment encara més gran d'aquesta urbanització, especialment
en Àsia i Àfrica, que és en els continents on més creixen les aglomeracions urbanes i on s'estan creant grans ciutats. I especialment, per exemple, en el cas de la Xina, estem veient com s'estan creant grans ciutats planificades, a més, des de dalt. Per tant, és inevitable que anem cap a una societat urbana i, per tant, les polítiques s'han d'adaptar a aquesta nova realitat. Ningú pot negar que les àrees metropolitanes són espais d'innovació i d'oportunitats. Si mirem l'índex de desenvolupament humà, tenen valors superiors, sempre que no en l'àmbit rural. Per tant, entre cometes, es viu millor o hi ha més oportunitats a les àrees urbanes. Si tenim en el món un 41% de població urbana i aquestes acumulen un 60% del PIB mundial. Però què passa? Hi ha dos grans problemes que més estan relacionats que amenacen aquest nivell superior de desenvolupament, que és la desigualtat social i els problemes mediambientals, que més estan relacionats. A major pobresa, major també accés desigual a serveis bàsics i productes bàsics. I aquí estem parlant de desigualtats no només en relació a la renda per càpita, sinó a accés a béns i serveis com l'educació, la salut, l'habitatge, però també l'aigua potable, l'alimentació, l'aire net i l'esperança de vida. Per exemple, les estadístiques de la ciutat de Barcelona mostren que hi ha una diferència de 9 anys d'esperança de vida entre un home nascut en el barri més pobre i en el barri més ric. I estem parlant de la ciutat de Barcelona. Imagineu-vos aquestes desigualtats en països del que es diu el sud global, desigualtats encara molt més extremes. Per tant, per aquesta raó, últimament es parla molt del dret a la ciutat, s'ha recuperat aquest concepte dels anys 60 de l'Henri Lefebvre, per reivindicar la ciutat, diguem-li ciutat metropolitana o barri, però com a espai en què s'han de poder complir tots aquests drets de la persona, els drets bàsics, per anar cap a una societat més igualitària. Aleshores, a nivell polític, des de fa molts anys que s'està reclamant de dotar més força política d'aquestes àrees urbanes o d'aquestes àrees metropolitanes. Aquestes reclamacions s'han fet evident en els últims anys i han tingut un cert reconeixement polític amb l'aprovació de l'Agenda Urbana Mundial l'octubre passat a Quito i també a nivell europeu tenim una agenda urbana europea. I llavors a nivell d'alcaldes s'han fet diferents declaracions, com a Montreal, que es va fer l'octubre del 2015 en el marc d'aquests treballs preparatoris de l'agenda urbana, i també a Barcelona mateix, que es va fer una trobada que es fa anualment d'alcaldes metropolitans a Europa, per reclamar més poder polític per les aglomeracions urbanes, més capacitat per poder donar resposta a aquests reptes. Necessitem més força, més competències, etc., per poder donar resposta als reptes que ens plantegen aquestes societats urbanes. La pregunta aquí és, bé, com governem aquestes àrees metropolitanes? I és obvi que hi ha diverses fórmules i que no hi ha un model que satisfaci totes les aglomeracions. Cada una de les ciutats, de les àrees urbanes, té una història, té unes relacions entre els actors, unes característiques també polítiques i geogràfiques, etc., que fan que al final els models són grans models, però cada un una mica també s'adapta en el que és el seu territori. Però diguem-ne que hi ha 4 grans models de governança, que anirien de més institucionalització, és a dir, de models en què normalment hi ha una aprovació d'una llei, en què són instàncies reconegudes políticament, etc., fins a models menys institucionalitzats que es basen més en una cooperació voluntària, més flexibles, etc. Aquests 4 models que els podem trobar arreu del món i, com dic, després a la realitat a vegades són mixtos, combinen una mica de cada un, etc., són 4. El model més institucionalitzat són el que seria un govern metropolità, que aquest seria un reconeixement màxim del fet metropolità, el fet de dotar aquesta àrea urbana d'un instrument polític, d'una institució per poder elaborar polítiques. Això es produeix ja sigui perquè es fusionen tots els municipis, com seria el cas de Toronto, per exemple, al Canadà, o perquè es designa la ciutat com a ciutat metropolitana, se li dona un estatus especial, com a Seül,
que aquest és un model normalment que genera bastanta polèmica perquè fusionar municipis normalment és molt contestat des dels alcaldes, etc., i també des d'instàncies superiors. I el model més corrent és el que es diu a dos nivells o el two-tier, és a dir, conservem l'autonomia municipal, però dotem-nos d'un paraigües institucional per coordinar aquestes polítiques metropolitanes, que el que seria una mica l'àrea metropolitana de Barcelona, o el Greater London Authority, o el Lyon Metropol, la Metropol de Lyon, o ara el Gran París, o ara, per exemple, a Itàlia, la Città Metropolitana, és a dir, aquesta idea de dotem d'un paraigües institucional per poder fer una sèrie de polítiques metropolitanes. A continuació, hi hauria una fórmula també, que és molt, de fet, és de les més exteses, que seria a través d'agències sectorials. És a dir, en lloc de tenir un govern que cobreixi una pluralitat de polítiques, tenim una agència per un tema en concret, pel transport, o pels residus, o per l'aigua. Aquest és un model molt corrent, per exemple, quan aquí es va eliminar la corporació metropolitana, per exemple, ens es va substituir per entitats sectorials, el medi ambient, el transport, o a Anglaterra també quan es van eliminar els governs metropolitans que hi havia, també a Birmingham, per exemple, encara funciona, doncs el transport o la policia, o agències de planificació, per exemple, a Alemanya. Per tant, s'encarreguen d'un servei exclusivament, no tenen aquesta visió tan global. Aquestes agències poden funcionar, ja sigui perquè es creen per llei, per exemple, a Alemanya és molt comú crear-les per llei, per tant tenen un paraigua jurídic més fort, o a través d'un consorci, per exemple, com l'ATM, que siguin diferents administracions que es posin d'acord per encarregar-se d'aquest servei. El tercer model seria un model de coordinació vertical, és a dir, que no hi ha creada una institució metropolitana expressament, sinó que el que passa és que una institució, una administració que ja existia, una província, una regió, s'encarrega al final de desenvolupar les polítiques metropolitanes, que és el cas de Madrid, per exemple, que no hi ha cap institució metropolitana per se, però és la Comunitat de Madrid que acaba fent les polítiques metropolitanes, per una sèrie de circumstàncies de polítiques institucionals, de com es va configurar la Comunitat de Madrid, però acaba fent-ho una instància que no és específicament metropolitana, però ho acaba fent. I finalment hi ha el que seria el model més flexible o menys institucionalitzat, que seria la cooperació voluntària. Una associació de municipis, diferents municipis que es posen d'acord per cooperar i per elaborar polítiques conjuntes a escala metropolitana, com per exemple va ser el cas de la Mancomunitat de Municipis de l'àrea metropolitana quan es va eliminar la corporació metropolitana, o per exemple avui a Poznan, a Polònia, també hi ha aquest tipus d'associació. Normalment acostumen a ser associacions que duren poc, en el sentit que són una mica una transició cap a altres models més institucionalitzats, que són una mica un impàs, com ara, per exemple, a París també, que es va crear tota una associació de municipis, que al final això ha donat pas a la creació del Gran Paris, de Paris Métropole, que és una nova institució metropolitana. I a part dels municipis, a vegades també es fa servir elements de planificació estratègica per crear també aquesta cooperació. També va ser el cas de Barcelona amb el Pla Estratègic Metropolità, abans de tenir l'AMB, que va ser un lloc de trobada també no només d'alcaldes, sinó també d'altres actors, i també el cas de Turí, que és molt conegut del seu model de pla estratègic. Altra vegada acostumen a ser iniciatives que són una mica transitòries, que acaben sovint institucionalitzant-se, però que són un punt de trobada més flexible per dissenyar un model o una idea de cap a on anem com a aglomeració. Si mirem els estudis que s'han fet, al final, més o menys, tots arriben a la mateixa conclusió, que al final en el món predominen els models mitjanament institucionalitzats. És a dir, normalment el que predomina és que hi hagi això, una agència per un transport, per una política, com per exemple agències de transport, que són molt corrents, o que predomini més aquest model de coordinació vertical. Si hi ha governs metropolitans, que l'OCDE diu només 18%, bé, acostumen a ser governs metropolitans amb poques competències. Aleshores, hi hauria 4 elements que determinen aquesta governança metropolitana. El primer seria les competències, el segon, el finançament, el tercer, les relacions multinivell, és a dir, tant verticals com horitzontals, i el quart seria la participació ciutadana i la representació democràtica en aquesta governança.
I ara parem aquí, abans que ell ens digui què n'opina d'això, volem demanar la seva d'opinió i, per tant, anem a l'aparell que ja saben i aquí tenen una pregunta que diu, que és aquesta: quin és l'element que més influeix en la governança metropolitana? Suposo que vostè ens ho explicarà després, no? Segons l'opinió de la doctora. Però abans volem saber la seva, a veure si es correspon la seva opinió amb el que diu la doctora Tomàs. A. Influeix més en la governança metropolitana les competències que té. B. Influeix més el finançament. C. Influeix més les relacions multinivell. O D. Influeix més, al seu parer, la representació democràtica. Ja poden votar. I els dono més temps que l'anterior vegada. Competències, finançament, relacions multinivell o representació democràtica. Quin és l'element que més influeix en la governança metropolitana? Que és el que havia apuntat a l'últim slide la doctora Tomàs. La pregunta número 2. Quin és l'element que més influeix a la governança metropolitana? A, B, C o D, i ara, com abans, ho expressarà en tant per cents la seva opinió i de seguida la doctora Tomàs rematarà la seva intervenció per escoltar immediatament ponents, els 3 ponents que ens acompanyen, que ens donaran la seva visió sobre la governança de la mobilitat a les regions d'Itàlia, França i Viena. El senyor Cesare Paonessa, ja els dic ara, no ha pogut assistir a la jornada per motius de salut i en el seu lloc ens acompanya, com ja els havíem dit abans, el senyor Carles Labranya, que és responsable d'estudis i projectes de l'AMTU, que ens explicarà l'experiència de Turí des de l'òptica del senyor Paonessa, que avui no ha pogut venir aquí, però el senyor Labranya té els deures fets per fer-los arribar la ponència del senyor Paonessa. Bé, jo crec que hem tingut temps, no?, per votar. Sí o no? Sí? Molt bé, doncs veiem el resultat, si us sembla bé. Quin és l'element que més influeix en la governança metropolitana? La segona de les preguntes. I aquí ho veuen, que el que influeix més és el de color vermell, 49,12% el finançament, després les competències i, doncs, molt frec a frec, tant la representació democràtica com les relacions multinivell amb un 8,77 cadascun, si ho veig bé des d'aquí. Correcte? Això es correspon amb el que vostè pensa, doctora? Bueno, més o menys sí, anava a anar per aquesta línia, tot i que, a veure, amb matisos. Per tornar a la presentació? Sí. Val. A veure, idealment, en la pràctica, aquestes autoritats metropolitanes haurien de tenir competències exclusives i que fossin vinculants. És a dir, sense aquesta capacitat realment executiva, poca cosa es pot fer. Si s'encavalquen les competències, si tu tens competències en mobilitat, però després tens altres administracions que també tenen competències en mobilitat, és molt difícil que tu puguis al final planificar també. Sempre necessites posar-te d'acord amb altres àmbits. Per tant, tenir competències exclusives i vinculants és necessari i tradicionalment les entitats metropolitanes s'han fet més càrrec del que es diu hard policies, és a dir, el que té relació amb infraestructures, transport, etc., que no amb soft policies, és a dir, temes relacionats amb la cohesió social. Per tant, si estem dient que un dels reptes és la cohesió social, tradicionalment les autoritats metropolitanes no tenen competències en aquestes soft policies. El finançament és clau i és el que heu subratllat. Sovint aquestes autoritats metropolitanes, per exemple com el Greater London Authority, no tenen autonomia fiscal, depenen de transferències d'altres àmbits de govern. Per tant, és molt difícil, sense tenir recursos i autonomia fiscal, poder desenvolupar pròpies competències. I també el tema de la solidaritat fiscal, és a dir, que hi hagi una certa distribució de recursos en el si de les àrees metropolitanes, per anar justament cap a aquesta línia de disminuir les desigualtats. El tema de representació democràtica m'hi podria allargar, però no m'hi allargaré. És un dels grans oblidats. Normalment aquestes instàncies no són conegudes i en el cas quan hi ha elecció directa hi vota molt poca gent, com és el cas de Londres o de Stuttgart, que no s'ha aconseguit, diguéssim, amb el vot
que la gent hi participi. Per tant, és per pensar que potser en els àmbits metropolitans no és el vot el més adequat, sinó que en lloc d'elecció directa hauríem de pensar potser altres maneres d'incloure la participació. I finalment és molt important tenir en compte com influeix aquestes xarxes de ciutat o les relacions que es creen entre àrees metropolitanes per poder també fer pressing, per poder tenir més competències, més finançament, etc. I també amb el sector privat. Abans el conseller parlava de l'Smart Mobility, doncs és obvi que en un tema com amb Smart Cities, etc., s'ha de treballar amb operadors privats i el sector privat. Per tant, aquí també quin grau de relació tens, com pots influir, etc. I, evidentment, amb els governs superiors, sigui la teva regió, estat o Unió Europea. Llavors, per acabar, anem cap a una societat urbana, i això és indiscutible, per tant, tenim reptes cohesió social i sostenibilitat, especialment al sud global, però aquí també, i aquí la governança metropolitana és clau. Llavors, hi ha dues maneres d'avaluar o de veure la legitimitat. Una legitimitat per resultats, què pots fer tu, quines són els teus instruments per donar satisfacció, per donar uns serveis, i aquesta depèn de les competències que tens, del finançament i d'aquest reconeixement polític que tens. Però després també hi ha una legitimitat que et ve per la representació, que és l'input legitimació. Per tant, aquí, què fas, com inclous els ciutadans, com els fas participar, formen part d'aquesta àrea metropolitana, la viuen diàriament, quins espais, quina connotació política té per ells. Per tant, al final, jo penso que el més important és crear visions metropolitanes compartides, i això s'aplica en el cas de la mobilitat. Abans es parlava, s'ha de canviar potser el model de mobilitat. Bé, doncs això ha d'haver-hi un consens, s'han de posar d'acord cap a quin model volem de mobilitat, que sigui compartit, que hi hagi un consens i sobretot implicar els estats per poder aconseguir aquest reconeixement polític per poder donar resposta als reptes actuals. Amb això acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Tomàs. Bé, els ponents que ens acompanyen, els tres que ens acompanyen, com els havia dit anteriorment, després d'aquesta instrucció ens donaran la seva visió sobre la governança de la mobilitat a les seves regions d'Itàlia, França i Viena. Qui intervindrà primer, com els he dit abans, serà el senyor Carles Labranya, responsable d'estudis i projectes de l'AMTU, per conèixer l'experiència de Torí, en absència, com també els havia dit, del senyor Cesare Paonessa, que per motius de salut no pot venir aquí. Però, abans que el senyor Labranya parli, anem a una pregunta. Que és la pregunta número 3. La pregunta número 3 que diu, després ja ens ho dirà, ja ens ho descobrirà ell si l'opinió majoritària de la sala té raó o no. La governabilitat de la mobilitat a la regió del Piemont, aquí ho tenen, d'aquí un momentet, ho podrem veure. Podem veure la pregunta número 3, si us plau? És aquesta. La governabilitat de la mobilitat a la regió del Piemont, A, només depèn de la ciutat de Torí, B, té una autoritat metropolitana de Torí i la seva àrea metropolitana, C, és mitjançant la representació de tots els municipis del Piemont, o D, la governabilitat de la mobilitat a la regió del Piemont és administrada pel govern del Piemont. Quina creuen vostès que és la resposta correcta? Pregunta número 3. A, B, C o D sobre la governabilitat de la mobilitat a la regió del Piemont. I jo els demanaré als tres ponents que queden, si us plau, sé que tenien 20 minuts cadascun, però anem molt malament de temps. Jo els pregaria si poden escurçar en la mesura del que puguin. Si poden fer 15 minuts, els hi agrairia moltíssim. D'acord? Molt bé. Van votant? La governabilitat de la mobilitat a la regió del Piemont. Només de la ciutat, té una autoritat metropolitana, són tots els municipis o és administrada pel govern del Piemont. Han votat? Entenc que s'ho han de pensar abans, però tampoc molta estona. Ho tenen? Processem les dades i de seguida coneixerem l'opinió de l'auditori sobre aquesta experiència de governança local que el senyor Labranya després ens explicarà amb les indicacions que li ha donat el senyor Paonessa, Cesare Paonessa, que
que lamentem que avui no ens hagi pogut acompanyar, com es deia abans, per una indisposició. Aquí ho tenen. Aquí ho tenim. Només depèn de la ciutat de Torí un 1,67%, fem-ho al revés, 41,67% de vostès opinen que és mitjançant la representació de tots els municipis del Piemont. A molt poca distància, el 40% creuen que és una autoritat metropolitana de Torí i la seva àrea metropolitana. Algú creu que és administrada pel govern del Piemont i, en canvi, un escarransit 1,67% pensa que només depèn de la ciutat de Torí. Senyor Labranya, posi'ns una mica de llum a aquestes respostes per saber quina és la que s'acosta més a la realitat. Quan vulgui. Moltes gràcies. Aviam, primer disculpar, ja s'ha disculpat per part del moderador, pel conductor, la no assistència del senyor Cesare Paonessa, que és el director general de l'Agència de la Mobilitat del Piemont, que ocupa tota la regió del Piemont, no l'àrea metropolitana, tota la regió. Ell volia assistir aquí, ha tingut un problema de salut aquest cap de setmana i no hi ha hagut manera que pogués assistir ni ell ni un substitut i hem pactat aquesta solució perquè des de l'AMTU hem considerat que el transmetre és l'experiència del Piemont és molt enriquidora perquè és innovadora dintre, també és una estructura que només existeix a Torí dintre d'Itàlia. En relació a la pregunta, la majoria veu encertat. La mobilitat a tota la regió del Piemont està sustentada pels municipis juntament també amb la regió. No és l'àrea metropolitana de Torí, no és una àrea metropolitana, sinó que és una agència de la mobilitat de tota la regió. Per tant, quasi el 50% dels que haveu votat aquesta opció esteu en el cert. Jo us vaig explicar una miqueta com neix, d'on parteix aquesta experiència fins a l'any 2003. Aquí teniu una miqueta la història. El 2003 es tenia una àrea metropolitana que englobava el que és Torí més la seva regió d'influència, aproximadament 1,5 milió d'habitants. Torí és aproximadament 900.000 habitants. Però a partir de novembre del 2015, o sigui, fa tot just un any i mig, s'ha avançat amb una estructura que, com podeu llegir, és innovadora i és única dintre d'Itàlia, que sí que és veritat que han tingut unes reformes que no són úniques dintre d'Itàlia, també a nivell de França, com ens explicarà després el ponent francès, i nosaltres també estem en una reestructuració administrativa per temes d'eficiència i sobretot per temes d'eficiència econòmica, en la qual s'ha passat a una governança a nivell de la regió. Aproximadament són quasi 4,5 milions d'habitants i sobre uns 25.000 quilòmetres quadrats. És una superfície aproximadament com la catalana. I l'autoritat és a tota la regió. El seu objectiu, com podeu veure, és el típic d'una agència. Està a cavall, amb el que ens ha explicat abans la doctora, està a cavall entre un govern i una agència. O sigui, és una qüestió de governança específica en mobilitat, però en un àmbit superior i, a més, amb participació activa de tant la regió com la ciutat, l'àrea metropolitana, però també els diferents municipis amb una capacitat. Ja veurem també quina és l'obligació de la prestació del servei de transport públic a Itàlia, que és bàsicament similar a la nostra, però que l'obligació de tenir un transport públic és a partir de 30.000 habitants. Per tant, les àrees d'actuació, les funcions són les bàsiques: planificació de la mobilitat, la programació tant de les infraestructures, dels serveis que es tenen que prestar, i després tot el que és la gestió, sistema integrat, sistema tarifari, l'aplicació de la tarifa, el que són les diferents contribucions al pressupost de cada una d'aquestes entitats, administracions, amb la seva participació respecte del seu pes que tenen tant en la mobilitat com en la població, i tot el que és la base amb la comunicació i la informació respecte de l'usuari. El funcionament principal és el normal que es pot tenir a qualsevol agència de serveis, monitoratge del servei, planificació i projectes en marxa, que aquí també afecten la infraestructura,
tot el que és el tractament de les dades i l'estadística per la millora contínua, la gestió i la implementació dels diferents contractes, el desenvolupament de la xarxa i l'extensió de la xarxa en funció també dels nivells d'oferta i de demanda de creixement que tinguem, programació del servei i una altra vegada comencem. Aquí teniu les funcions i també els membres i tenim representat la regió, la ciutat metropolitana de Torí i la comuna de Torí pel pes específic que tenen, però tota la sèrie de municipis que formen part directa i en alguns que d'una manera delegada, però tots els que tenen transport públic estan representats tant dintre del Consell, ja ho veurem, com del BORD, com de les comissions tècniques, i tenen també en el capítol pressupostari hi ha una aportació, com no tindria de ser d'una altra manera, per part de l'Estat, però la regió aplica la seva part i cada un dels municipis en les actuacions també, però tenen decisió en la planificació i la gestió operativa a càrrec de l'agència. Aquí tindríem l'organització, que la tenim pel seu pes, la regió té un 25%, un 25% la ciutat de Torí, després tenim el que diuen quatre batxinos que no deixen de ser una associació o una adaptació de província. Batxino en italià és més assimilat a conca, podrien ser conques que el que ens fan és aportació també amb una centralitat que no deixa de ser la ciutat de Torino. I tenim aquestes quatre batxinos amb el seu percentatge de representativitat i també de cooperació dintre del que és el pressupost, i després tenim els òrgans de govern. Tenim la part de l'assemblea, que és a nivell més polític, amb un membre de cada un d'aquestes parts implicades, i després tindríem el que és el Consell, el BORD, amb un president i també un membre de cada un d'aquests batxinos, i el president en principi seria la part més forta de la regió. Tenim aquí després el funcionament, com es tindria a nivell de les funcions i ja de com es gestionaria la sistemàtica del transport, amb una assemblea de batxinos, anem de baix cap a dalt, en la qual segueixen tenint part implicada amb el que és la gestió i la programació del servei de transport. Aquests diferents batxinos, cada un té una comissió tècnica, és aquí on tenen influència amb el servei de transport, no només amb la gestió, també la planificació. O sigui, no és una delegació amb un tercer, sinó que hi ha una implicació a nivell de finançament, però també a nivell de quines són les necessitats. I després hi ha el comitè tècnic de l'agència, que no tindria de ser d'una altra manera, que és el que té que portar el dia a dia de les gestions i de les aplicacions de les decisions preses en comú per tots els participants, els associats. Passo una mica a donar unes quantes dades perquè tinguem una mica de magnitud, d'ordre de magnitud de l'oferta de transport que es té dintre d'aquesta regió. Tenim dintre del que és l'espai urbà, tindríem una línia de metro, tindríem 8 línies de tramvia, 78 línies d'autobús, més altres 8 línies d'altres municipis que tenen l'obligació de la prestació del servei, que són línies urbanes. Tindríem 30 línies d'interurbà i després tindríem el servei de 8 línies del que seria el Rodalies. Podríem assimilar 8 línies de Rodalies a nivell de el que és la part més metropolitana. Tindríem també dintre la regió altres serveis de bus urbà, tindríem línies interurbanes i també després tindríem el regional. S'ha de tenir en compte que l'agència programa tant els serveis urbans, metropolitans, servei de Rodalies, diguem-li d'aquesta manera, però des de fa bastant poc també té capacitat dintre del que són els serveis regionals. Per tant, té una gran oferta. Si sumen, si algú ja ho ha sumat, aproximadament estaríem amb un terç dels viatges que es fan
a la regió metropolitana de Catalunya. Estaríem entorn als 360-370 milions de viatges a l'any. Nosaltres estem quasi amb 1.000 milions, estaríem en un terç. Aquí tenim la distribució del que serien els quilòmetres d'autobús, pels diferents batxinos també, amb el seu percentatge. Les línies que tenen una centralitat molt gran dintre de Torí, és un pol d'atracció, lògicament, aquestes 8 línies. Aquí amb l'evolució de passatgers que han tingut en els últims anys. Temes de la qualitat percebuda, es veuen que estan en ordres de magnitud bastant bons, per tant l'oferta no és dolenta. Aquí el que els he avançat anteriorment, el tema que el que són els regionals també entren dintre de la planificació i de les accions i de les funcions que té l'Agència del Piemont. Més coses que tenen, també tenen 8 línies radials de transport de bus nocturn que han anat ampliant amb un creixement que aquí el poden tenir, i després també tenen des del 2008, i amb creixement un sistema de transport a demanda sobre els autobusos, amb demanda prèvia. Està integrat i és una de les qüestions que nosaltres dintre de Catalunya és un tema del que és el cost d'integració amb els sistemes de transport a demanda. Abans el conseller ha donat un gran impuls de que aposta des de la conselleria per sistemes de transport a demanda. El cost de la integració és un tema que hem d'enfocar clarament, perquè no hem de fer pagar un servei que no estigui integrat. Per tant, aquest cost d'integració el tenim que tenir en compte. Ells ja fa pràcticament 10 anys que el tenen en funcionament. Aquestes són les diferents línies de transport a demanda que estan fora de l'àrea de Torí. Són zones de baixa demanda, però que estan lligades amb serveis tant interns del batxino com de connectivitat amb l'àrea de Torí. El número de passatgers amb l'evolució que ha anat, a més, s'ha passat d'un únic batxino a l'any 2008 als 4 batxinos que estan dintre de l'agència. Aquesta no és la presentació perquè l'havíem depurat, però la passo ràpid. I llavors el que tindríem, hi ha unes reflexions a fer entorn a les autoritats de transport metropolità. Quines han de ser les seves funcions, aquí ho tenim, quina és la seva producció, com s'ha de gestionar de la millor manera eficient els serveis que tenim, les funcions, la planificació, la producció dels serveis, i llavors hem de jugar amb existència d'una única autoritat o existència de diversos cossos d'administracions. O sigui, una autoritat el que fa és centralitzar, té els avantatges d'una coordinació respecte de diferents serveis que en el cas nostre estan integrats, però hi ha serveis que depenen de diferents administracions i que distorsionen de cara que el servei final és del propi usuari. Les barreres que es creen, aquestes han de ser millorades entorn a l'eficiència dels serveis. Llavors, aquí tenim una explicació del que els ha passat amb ells. El tenir aquesta duplicitat de diferents administracions, abans ho deia la doctora Tomàs, crec que molts no han votat el tema de les relacions multinivell, que jo crec que és important, que també afecta a la temàtica de les competències. Són dues coses que estan molt lligades, les competències amb la relació política i la flexibilitat del model a escollir, un model més flexible, que no sigui tan rígid, s'adapta més a les realitats canviants que tenim, i en canvi una estructura més rígida el que implica és que els canvis s'acaben aposentant i acaben sent estructures que presenten les mateixes característiques de les situacions d'abans. Aquí és un cas que si no existís l'autoritat, per gestionar el mateix tindríem 9 contractes amb 9 administracions diferents, i aquí tenim un únic contracte o una única administració contractant
que fa diferents contractes, però amb una mateixa línia, amb una mateixa estructura. Quin és el rol exacte que ha de tenir l'autoritat en funció, quina és la millora amb el transport que tindríem, transport públic, quina és la millora que hem de desenvolupar. Dic que aquesta no era la presentació perquè he anat depurant certes coses, no era la presentació que tenia. Una cosa també important és quina és la missió del regulador i quins són els tipus de contractes que hem de tenir. Aprofito per dir que estem tenint certs canvis i alguns dels que estem aquí hem estat parlant de que tenim canvis amb el que és els models de contractació dels serveis de transport. Estem en models que anteriorment no tenien risc per a l'operador, o si tenien el risc de l'operador eren riscos molt, diguéssim, molt cosmètics, i llavors el que s'ha de tenir és quin és el tipus de contracte que hem de tenir adequat amb les normatives i amb les directives europees que transmetin el risc. Hi ha modalitats que no transmeten el risc, contractes de serveis, llavors hem d'escollir la modalitat que nosaltres creiem, en aquest cas l'autoritat, creiem que per aquella línia, per aquella tipologia de servei ha d'estar adequat, perquè la transmissió del risc no és directa i llavors hem d'escollir un contracte de serveis o una tipologia de concessió. En aquest cas, el que ens serveix, aquestes tipologies, si associem en risc de cara a l'autoritat, de cara a la pregunta que han respost majoritàriament, a la pregunta de la doctora, ha estat que el finançament és el que els preocupa més. El finançament pot ser que si estem ajustats amb un contracte de serveis, automàticament el no haver-hi risc, el nivell de l'oferta i del servei està condicionat a la disposició pressupostària, perquè el no haver-hi risc implica que les modificacions que puguem tenir dintre del servei les assumirà directament l'administració. Això comporta, com ens ha passat amb les... Ara ja estem sortint, però en etapes anteriors, al 2010, amb la crisi, que hem tingut que fer unes rebaixes substancials amb l'oferta, no? Perdó, ja vaig acabant. Llavors, aquesta adequació a les directives en factors de risc, el que sí que potencien és que s'ajusten els contractes realment a la demanda i hi ha un risc associat que en aquest cas no penalitza únicament a l'autoritat, sinó que també està assumit pel prestador del servei. Com tenim l'autoritat respecte que és una unitat de negoci, és el que acabo també d'explicar. Quin és el tipus de contracte, el propòsit del contracte, els acabo d'enfocar. Després, l'aplicació de bonus, malus, ha d'estar associat clarament al servei i a la demanda que es té, a l'operador, amb una demanda, o sigui, el risc de demanda ha de ser un risc just, no ha de ser un risc injust, però també les bonificacions han de ser justes, no han de ser únicament per criteris de puntualitat. La puntualitat és un factor essencial dintre del servei i tot allò que no sigui associat o degut per motius aliens a l'operador han de ser penalitzats perquè és part del seu servei. No podem bonificar puntualitats quan és el que ha ofertat i està dintre del contracte. Definir clarament la compensació de l'estructura. Si anem a risc, hem de definir clarament quina de les parts ha d'assumir cada una del risc, determinar el risc i associar-lo dintre de l'oferta, i quin és el rol públic que ha de tenir aquesta autoritat. Això són reflexions que hem anat deixant, que també m'ha transmès el senyor César Paunesa, i crec que durant el debat després el podrem obrir, totes aquestes reflexions. En principi, perdoneu l'agosarament per explicar un cas que considerem que és molt interessant, que el tenia que haver explicat el ponent, però des de l'organització, des de l'AMTU, hem cregut que el cas és molt interessant pel capítol d'innovació, que és l'augment del que és una àrea metropolitana que assumeix diferents municipis que també estaven fent la prestació del servei, però que no estaven recollides dintre d'aquesta autoritat. Jo crec que hi ha similituds a Catalunya i que és un model que es pot assimilar, no vull dir copiar, es pot assimilar amb la idiosincràsia que tenim amb els reptes que ens han de venir. Moltes gràcies i espero que hagi servit per donar una miqueta de llum.
Molt bé, moltes gràcies per haver fet també de Cesare Paonessa, senyor Labranya. Ens han vingut ganes d'anar a Turí i comprovar tot això que es diu. Bé, a continuació, una altra experiència, en aquest cas de França, té la paraula el senyor Philippe Voyat, que els parlarà de l'experiència de la regió de Lió. Muchas gracias por la... de explicar. Primero, en French. Municipios, tanto municipios como en todo el resto de Europa. Francia son 100 departamentos y desde el inicio de la República, durante 200 años, todo el poder, más allá de París, está en manos de los departamentos. Las infraestructuras eran en manos estaban en manos de los departamentos, todas las prestaciones sociales. Por ejemplo, el departamento du Rhône, que vamos a hablar, tiene un presupuesto mucho más grande que la región Rhône-Alpes, que es una creación administrativa bastante reciente. El caso de Lyon es un caso todavía más particular. Usted puede ver que la ciudad de Lyon solamente tiene 48 kilómetros cuadrados y 500.000 habitantes. Pero históricamente la influencia cultural y económica de Lyon fue mucho más grande que su territorio durante toda la historia, desde la Edad Media. Es una ciudad que está relacionada con Ámsterdam, con Nuremberg, con Torino, con Milano, con todas las ciudades libres del resto de Europa. Y cuando hubo la revolución, Lyon reaccionó mucho contra el centralismo jacobino de París. Y en esta época fue castigado y el territorio del departamento alrededor de Lyon fue reducido, mucho más reducido que los otros. Y durante siglos, y Lyon tenía esa posición muy grande, muy fuerte, por ser un nudo de comunicación, no por ser la capital de un territorio regional con una historia, con un condado, un duque, un príncipe. Nunca fue la capital de una región autonómica, solo un nudo de comunicación, una especie de Singapur ante de la hora. Entonces, recientemente, en 2015, hubo un cambio muy grande en Francia, que fue la creación por la primera vez de una metrópole, en Lyon Métropole, que ahora tiene dentro del territorio de Lyon los poderes que tenía anteriormente el departamento. El departamento de Lyon, dentro del territorio del departamento du Rhône, dentro del departamento de Lyon, del territorio de Lyon, perdió sus poderes y ahora todo pasó en manos de la metrópole, que es un caso único en Francia. Fue una ley nacional para permitir que eso pueda acontecer. Y ahora el Citral, que lo vamos a describir un poco más tarde, el Citral que antiguamente hacía la gestión de los transportes públicos en el territorio de Lyon, ahora es responsable de todos los transportes en todo el departamento, porque antiguamente la métropole de Lyon, le Grand Lyon, que era la communauté urbaine de Lyon, manejaba sus transportes a través del Citral en su territorio, y el departamento du Rhône manejaba los transportes públicos en el territorio. Ahora el departamento du Rhône perdió los poderes de prestación social, el poder de infraestructura dentro del territorio de Lyon, y también pasó para la gestión centralizada en Lyon de todos los transportes públicos del territorio rural. También de la comunidad urbana de Villefranche-sur-Saône, que es más o menos 20 kilómetros al norte de Lyon, que era un perímetro de transporte urbano aparte, ahora está manejado desde el Perro Citral, que pasó de ser únicamente el brazo armado de la métropole de Lyon a ser el brazo armado de todos los transportes al nivel del departamento. Algunos números de la parte de Lyon mismo, de la métropole de Lyon.
son 4 líneas de metro, 2 líneas de funicular, que representan más o menos 50% del tráfico diario, 5 líneas de tranvías, 120 líneas de bus. Son 330 viajes por año por habitante, que es un nivel bastante alto, pero no es el nivel de Francia. Es un poco más que Barcelona, pero es muy similar a Barcelona. Y tenemos, antes de voy a voltar a esta. Otra particularidad de Lyon, que es tan pequeño, tan chico, que el aeropuerto de Lyon estaba fuera del perímetro de la metrópole. Entonces, hasta poco tiempo, el Rhône Express, que era un fast tram que iba del centro de Lyon hasta el aeropuerto, no estaba en manos de la metrópole de Lyon, estaba en manos del departamento, porque fue construido encima de una antigua línea de ferrocarril que pertenecía al departamento. En 2015, cuando todo fue recuperado, ahora el Citral controla el Rhône Express, y el Rhône Express en la misma infraestructura tenemos 2 operadores diferentes. El tranvía blanco es el tranvía urbano, que para cada estación, como cualquier tranvía, y el Rhône Express, que está bajo control de otro operador, que solamente para en 2 estaciones y va en 25 minutos al aeropuerto. En la misma infraestructura tenemos 2 operadores diferentes, pero la infraestructura pertenece al Citral. Estamos hablando de un presupuesto anual de 820 millones de euros. Las recetas, más o menos 40% vienen del famoso versement transport, que voy a explicar lo que es el versement transport en Francia, que es una peculiaridad europea en el financiamiento. 27% viene de la billetería. Otro 25% de la participación de las colectividades locales. Pero el Citral también está responsable de la infraestructura, no es solamente una organización que maneja la parte de operación. Todos los investimentos están en manos del Citral. Entonces, dentro de ese presupuesto estamos hablando, vamos a ver en las despesas, estamos hablando de 28% son de la investimiento en infraestructura y mantenimiento del sistema. Un pequeño aparte sobre el versement transport. El versement transport fue creado en los años 70 alrededor de París y fue después extendido a toda Francia. Todo reagrupamiento de municipios, justamente por el fraccionamiento en municipios en Francia, fue inventado eso en el 70. Todo reagrupamiento de municipios de más de 10.000 habitantes tiene el derecho de recaudar el versement transport, que se cobra sobre los salarios de las empresas de más de 11 asalariados, empleados. El mínimo son 0.5% cuando es solamente una red de bus, y los perímetros, las autoridades urbanas que tienen el derecho de recaudar eso pueden ir hasta 1.75% cuando entran en un proyecto de tranvía o de metro o de cosas así, que tiene que tener la autorización del gobierno central para hacer eso. La recaudación se hace a través de la URSSAF, que es el sistema de seguridad social francesa, de la gestión de los encargos sociales de las empresas. Esa recaudación se hace a través de los encargos sociales de las empresas y va en la cuenta de la autoridad local, que es el Citral en ese caso, y ese dinero solo puede estar gastado en proyectos de transporte público. Es totalmente controlado en ese sentido. Entonces, ves que en Lyon tiene un punto 8.5. El versement transport en la métropole de Lyon está al nivel máximo, porque tiene muchas infraestructuras. Tiene un grupo de... A ver,
Ahí tiene un grupo de municipios al este, donde está ahora el aeropuerto de Lyon, que no entran en la metrópole, pero entraron como municipios asociados y delegaron al Citral la gestión de los transportes públicos. Y también al oeste, ahí, tiene otros 5 municipios que son adherentes de la metrópole, pero que son adherentes solamente al nivel de transporte, pero que no son adherentes a la metrópole para todas las otras responsabilidades de la metrópole. Entonces, cada espacio, por sus características, tiene el derecho de recaudar un versamo transport totalmente diferente. Usted vio que 40% de la financiación de los transportes públicos en esta región viene de ese versamo transport. Gobernanza ahora. Le Grand Lyon, la metrópole, solamente la metrópole, que hemos visto, son 59 municipios, 165 consejeros metropolitanos electos por sufragio directo, que eso también es una novedad, totalmente nuevo. Antiguamente los consejeros de las comunidades urbanas estaban elegidos por cada municipio envía un consejero pero los ciudadanos no lo elegían. Ahora, en las últimas elecciones municipales, íbamos a votar para consejeros municipales y también para consejeros metropolitanos, que es la primera vez que lo hicimos. Entonces, esos 165 consejeros ahora tienen una legitimidad democrática total, no es de segunda mano. El Grand Lyon tiene ahora el desarrollo económico como prerrogativa, educación y cultura, que pasó de los departamentos a la metrópole, la solidaridad, que también pasó de los departamentos a la metrópole, desarrollo urbano, viviendas y agua y saneamiento, recogida de residuos y limpieza. Y la movilidad fue delegada al Citral, que el Citral es una organización que tiene 28 consejeros. Algunos vienen del Grand Lyon, otros vienen de lo que resta del departamento, porque el departamento todavía existe en un formato reducido. Entonces, algunos consejeros vienen de ahí. Los 21 son 21 que vienen del Grand Lyon, 4 que vienen del departamento, son 229 municipios rurales, un consejero de la comunidad urbana de Villefranche, un consejero de la comunidad del este de Lyon que le a presenté y un consejero representante de los 6 municipios participantes de la parte oeste. El Citral es responsable por 3 redes estructuradas, 2 urbanas y una interurbana, 2 servicios especializados, discapacitados y el expreso de aeropuerto, y todas las operaciones son delegadas a operadores privados a través de licitación cada 6 años, y tiene un mandato específico para el desarrollo de la región urbana. Voy rápidamente a mostrar cómo funciona. 13 miembros ejecutivos, que es el directorio del Citral, un comité sindical, donde están los 28 consejeros que se reúnen cada 6 semanas para votar las decisiones, y tiene 6 comisiones que tratan de esos temas. Una historia rápidamente. Lyon, como ves, en la Edad Media no estaba al límite entre el emporio germánico y el reinado de Francia, y ahora, por razón geográfica, todavía está en un nudo. Y ves, cuando se construyó, y lo que fue una fuerza para Lyon durante siglos, que era un nudo de comunicación, hubo una limitación enorme con las infraestructuras del siglo XIX y del siglo XX, porque el tren entre París y Marsella, entre Alemania y España, toda esa comunicación corta la ciudad de Lyon en 2. Puede ver que al sur de la línea de tren es un tejido urbano totalmente diferente del resto. Y ves como la estación ahí viene el tren que va de París a Marsella, ahí tiene la autopista que va de París a Marsella, de Alemania al sur de Europa. Corta totalmente la ciudad entre una ciudad ahí al norte, que está linda, y a la parte del sur mucho más industrial, que perdió mucho valor por causa de la infraestructura a lo largo de los siglos. Y ahora, las próximas etapas
son que Lyon, como ves, el departamento, tiene toda esta parte que al este, que es la región urbana de Lyon, que tiene un poder de atracción que no está en control de Lyon todavía. Tenemos 500.000 personas que están en otro departamento, que es el departamento de l'Isère, que depende de Grenoble, que es uno de los desafíos que ahora tienen que organizar. Y también tiene ese eje de autopista, de infraestructura que corta la metrópolis en dos. Y ahora, desde diciembre pasado, la autopista dentro de Lyon perdió el estatuto de autopista y pasó a tener el estatuto de boulevard urbano. Entonces, ahora la ciudad de Lyon tiene el derecho de cerrar el famoso túnel de Fourvière, que es un túnel, el famoso tapón de Lyon, obligando el tránsito a pasar por la ronda, y progresivamente el centro de Lyon, la autopista dentro del centro de Lyon va a transformar en un boulevard urbano. Y el Citral, que es la autoridad de transporte, sirve como actor principal de esa integración territorial, que a través de la movilidad que la integración territorial se decidió en esa región de Francia. La parte en blanco, eso es la región urbana de Lyon, económicamente y culturalmente, pero ves, la parte en azul es administrativamente la región de Lyon, el metrópoli y el departamento. Tiene todavía un desafío que de atender a los 500.000 habitantes que viven en la parte del este del territorio, que todavía no están bajo el control político de la gobernanza de Lyon. Muchas gracias. Moltes gràcies. D'aquí ve la pregunta, abans de la intervenció del senyor Martín Calap. Benvingut. La pregunta és aquesta. Atenció. Diu, quantes vegades han estat a Viena? La primera resposta, ja ho veuen, no hi he estat mai. La segona seria sí, hi he estat a Viena, hi he anat. I la tercera, conec el sistema de transport públic de Viena. Aquí no diu si han estat o no hi han estat, és només si coneixen el sistema de transport públic de Viena, que tot pot ser, no? Per tant, anem a la votació, la A, la B o la C. Serà un bon punt de partida perquè el senyor Martín Calap aprofundeixi en la seva explicació o no. L'estan traduint, veritat? Un poco. ¿Tiene traducción simultánea? No, ha entendido lo que hemos dicho, sí, las preguntas sí que están en inglès. El senyor Martín Calap farà la seva intervenció en anglès, per tant, les preguntes els ha entès perfectament i ara veurem les respostes i els formatgets per saber el seu coneixement de Viena. Vagin votant, si us plau. És la pregunta número 4. Pregunta número 4, Correcte? Pregunta número 4. Quants de vostès coneixen Viena? No? No hi estan mai? Sí? Hi he anat? I 3, conec el sistema de transport públic de Viena. Aquesta no s'ha de pensar molt. Així com les altres sí, que dius, home, aquesta no, o hi hem estat o no hi hem estat. O coneixem el transport públic havent-hi estat o no havent-hi estat, cosa que no precisa la pregunta. Per tant, acabem la votació, els hi sembla? Ja està. La tenim aquí. Molt bé. Doncs queda clar que no, que la majoria de vostès, gairebé el 60%, un 58% no hi han estat a Viena. Sí, hi han estat un què? Un 36, diu. És que es veu tan petit. Un 16, no? 36, un 36. Perdonin, és l'edat. 36%. I en canvi, el que ens temíem, home, només un 5%, no? Que el coneixen. Un 5% el coneixen. Fins i tot coneixen, hi hagin estat o no, el sistema
que s'entén que hi han estat, no? Perquè si coneixen el sistema de transport públic és que hi han estat, clar. Bé, ja ho veu, senyor Martín Calap, aquest és el resultat del nostre auditori i ara vostè té la paraula en els pròxims 15 minuts. Com vulgui. Endavant. Okay, thank you very much for the... Moltes gràcies per la invitació. Intentaré anar ràpid. Si la major part de vostès no ha estat a Viena, no em podria saltar la primera part. Per això els he dut formació bàsica sobre la meva ciutat. Viena té 1,8 milions d'habitants, el número 7 de la Unió Europea. És gran, però hem de pensar que Àustria és un país molt petit. Potser és per això que hem d'entendre que és una capital amb relativament pocs habitants. El que seria l'àrea metropolitana serien 2,6 milions de persones. La major part de la gent de la regió de Viena viu en aquesta àrea metropolitana, que és també la nostra zona d'estudi i la nostra zona de feina. Jo estic aquí representant Wiener Linien, que és l'operador que actuem en nom de la ciutat. Tenim també una autoritat, però en aquest cas no té tant de pes com l'operador. Està clar que cada ciutat té la seva estructura i les seves tradicions, i en aquest sentit també la nostra ciutat és especial. Una breu història de la nostra empresa. Es va fundar en 1903. La ciutat va decidir que seria interessant concentrar els diversos serveis, centralitzar-los perquè tothom pogués tenir accés als serveis públics de transport. Hi havia diferents formes de pagament i si volíem una ciutat moderna necessitàvem un servei integrat. El següent gran canvi va ser finals dels anys 90, quan Viena es va començar a preparar per la liberalització. L'empresa de serveis de la ciutat de Viena és Wiener Stadtwerke i és d'aquí on derivem. Estem ara en una empresa integrada amb tota la infraestructura sota el paraigües de Wiener Linien. Tenim tots els vehicles, totes les rutes. Nosaltres contractem també els treballadors. Encara són treballadors directament empleats de la ciutat de Viena, per tant són funcionaris amb contractes de per vida. També organitzem els horaris amb un servei tarifari integrat, sempre, però referint-nos a l'àrea de Viena. També tenim una cooperació tarifària amb les regions properes, però el que és més important és que amb el nostre bitllet no hem d'estar pensant a quin transport utilitzem, sinó que realment amb aquest mateix títol es pot utilitzar qualsevol transport. Algunes xifres. Cada any transportem 950 milions de passatgers i tenim 8.600 treballadors, que en termes d'Àustria implica que és una empresa bastant gran. Estem molt contents perquè som una de les principals ciutats amb un transport sostenible. Tenim gas líquid i també motors elèctrics. Veiem aquí el que és el parc de vehicles. Només els tramvies més antics, que encara estan operatius, són de difícil accés, tota la resta són de fàcil accés. Veuen aquí un
el model que tenim, on un 30%, més d'un 30% es fa amb transport públic i només un 27% es fa amb transport privat. El desenvolupament en els últims anys veiem que la tendència és molt positiva per aquest desenvolupament, però no ens centrarem en això. Sobre els passatgers que transportem són, com deia, 950 milions i està previst una projecció que la nostra ciutat creixi molt més. El 2030 tindrem gairebé 2 milions d'habitants, per tant, és una ciutat que creix molt ràpidament i mantenint aquest mateix percentatge vol dir que el trànsit per carretera incrementarà. És per això que nosaltres també haurem d'incrementar l'oferta de transport públic perquè puguin ser compatibles. Aquí veiem un exemple de la intervenció política. A Viena hi ha 733.000 bitllets. Això ho hem de comparar amb el 1,5 milió d'habitants. Cosa que fa que és una proporció bastant notable. Tenim ara més bitllets anuals com abonaments anuals que pas cotxes. Aquests abonaments anuals són unes entrades molt importants per a la ciutat. Va ser una de les grans intervencions que vam fer perquè vam aconseguir reduir actualment, a 2016, vam reduir el bitllet anual amb un preu bastant competitiu, estem a uns 65 euros, i és aquí on va començar aquest boom, aquesta gran pujada. Cada vegada més gent va comprar aquests bitllets anuals, deixant de banda l'ús del cotxe. Aquí veiem la satisfacció dels vienesos amb el transport públic. Veiem que un 98% de persones encastades que estan molt satisfetes o satisfetes amb el transport públic, cosa que influencia també en el pressupost que ens assigna la ciutat. Per tant, estem molt contents de mantenir aquests nivells tan elevats. Això era una petita presentació. Està clar que hem de fer més per incrementar igualment l'ús del transport públic. Això ha sigut una molt breu presentació perquè aquí hem de parlar de la governança. Dèiem que al final dels anys 90 ens vam convertir en una societat anònima que el 100% del control està, de fet, en mans del govern de la ciutat. També tenim unes certes sèries de normatives europees que supervisen el que són els diferents contractes que emetem. Per què? Doncs perquè Viena, en comparació amb els dos exemples previs, té una concessió, té un contracte directe. És com una assignació directa, és això, hem decidit l'opció d'una assignació directa. No és només per fer un negoci estratègic, sinó per fer una gestió diària. Volem seguir sent part de la ciutat. I és per això que no es va obligar la ciutat de Viena a obrir a concurs tot el servei. Aquesta concessió i aquesta adjudicació va rebre un 100% del suport. És també una cosa única que un 100% dels representants votessin a favor. Com saben, sempre l'oposició, tant al meu país com al seu, sempre està en contra de tot el que es proposa. Per tant, aconseguir aquesta unanimitat va ser un resultat molt positiu. Tots els partits han d'estar d'acord amb aquesta adjudicació directa. Que també es donen en altres ciutats com a Praga, com a Budapest, Brussel·les.
De què tracta aquesta adjudicació directa? Doncs vol dir que, com dèiem, tenim tot el transport públic tret del transport ferroviari. És l'operador nacional el que s'encarrega d'aquests trens de rodalies també. Tenim un sistema modal i quins són els objectius? Doncs entre la inclusió, perquè sigui accessible per tothom, és més difícil del que pot arribar a semblar, i també volem millorar la qualitat. Tenim tota una sèrie de paràmetres, però no entrarem en detall. No anirem ni a mirar quines sabates porten els conductors, però gairebé. El finançament, pel que fa al finançament, està clar que com que ve directament de la ciutat doncs hem de ser molt rigorosos i pel nostre bé hem de mantenir aquest nivell dels nostres clients, perquè altrament perdríem subvencions. Per nosaltres és important, també estem obligats gairebé a ser molt innovadors, sobretot en el que són els sistemes d'informació. La nova aplicació que es publicarà demà incloem tots els diferents serveis, des del cotxe compartit, com les bicicletes. Els factors que més incideixen serien l'entorn i el Departament d'Entorn i Serveis. El segon és el Departament de Planificació Urbana, que són els que decideixen quines són les orientacions estratègiques i en quina línia, com s'ha d'alinear amb la nostra estratègia. En tercer lloc, el Departament Financer, perquè el nostre pla de negocis anual ha d'estar d'acord, ha d'estar aprovat pel municipi. I encara més incideix també la Junta de Supervisió de la ciutat, que està dirigida per alguns representants municipals. Com dèiem, insisteixo, són part de l'administració municipal i és per això que hi ha moltes coses que ens lliguen a la ciutat. Aquí veiem que tenim una estreta relació amb la planificació urbanística, que decideixen quines són les parts que han d'estar més ben servides amb transport públic. És d'aquí on tenim aquesta informació, fem una anàlisi i juntament amb el Departament de Desenvolupament, sempre sota els paràmetres que ens indiquen, nosaltres desenvolupem una xarxa i una sèrie d'orientacions sobre on construir, on incidir. Amb aquests comentaris de la ciutat intentem fer realitat, implementar el projecte. Per exemple, a principis de setembre, crec que era el 6 de setembre, obrirem una nova ampliació del metro, però no tinc temps per ensenyar-los aquest exemple. Tindríem un segon exemple, que és un gran canvi en la nostra història. Primer, la idea era només aconseguir més i més passatgers i, per tant, ens centràvem a ampliar aquest percentatge, aquesta diferenciació modal. Però des de 2012, el que volem és reduir les emissions de carboni i també tenir una flota un 80% sostenible. La gent cada vegada camina més, va més amb bicicleta, però també utilitza més el transport públic. Pot ser bastant únic en aquest sector, però crec que és un bon exemple de com estem servint a les polítiques de la ciutat. Sobre la influència financera, també molt breu,
perquè amb una empresa que està tan íntimament lligada a la ciutat són evidents, no hi ha ànim de lucre, òbviament, hi ha un subministrament de capital directament de l'Ajuntament, i per l'ampliació del metro també hem rebut un 50% del finançament per part del govern central del país, d'Àustria. Aquí veiem els ingressos per títols, que incrementa lleugerament, però encara estem sobre un 65% del cost operatiu, que no està ni bé ni malament. Sempre està en relació amb la qualitat que s'ofereix. Aquí veiem les inversions, que són bastant importants. Estem entre 300 i 400 milions d'euros a l'any invertint en flota o en ampliació del metro. Per tant, podem dir que la ciutat de Viena està finançant el nostre sistema. Per tant, hem de demostrar que és una bona alternativa invertir en el transport públic i no tant en ensenyament, en escoles, en hospitals, que també són importants, evidentment, són partides importants. Bé, això és tot el que els volia explicar. Moltíssimes gràcies. Maybe you have some questions left for later. Bé, si hi ha preguntes les podem respondre després. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Poden tornar tots al seu lloc. Després els tornarem a fer venir els 3 ponents. Després, a la taula rodona en què hi haurà ponències molt curtes per part de 3 persones més i un debat a la taula, i si hi ha alguna pregunta del nostre públic. Moltes gràcies, doctora Tomàs i els 3 ponents que ens han acompanyat. Bé, continuem amb el programa previst, amb un quart d'hora de retard, només sobre el previst, que intentarem anar recuperant. Ho fem, recuperem el programa d'aquesta jornada 2017 amb la votació, atenció, i entrega de premis del concurs de dibuix Viatge gratis amb la T16. Recordin que tots vostès, els he anat recordant al llarg del matí, poden votar el cartell guanyador. De fet, seran vostès que tenen l'última decisió sobre el premi, vostès són el jurat. Hi ha 3 cartells finalistes i es donaran 3 premis. El primer rebrà per part de l'AMTU una bicicleta elèctrica i, a més, la classe del nen o nena guanyadora o guanyador també serà convidada per gentilesa de Ferrocarrils de la Generalitat a l'activitat del tren de l'ensenyament. El segon premi és un cap de setmana de juliol o d'agost en família, 2 dies tot inclòs per al guanyador o guanyadora, els seus pares i germans o germanes a Port Ainé amb el tren dels llacs, i el tercer premi és una excursió d'un dia tot inclòs per al guanyador o guanyadora amb els seus pares i germans o germanes amb el tren dels llacs, escollir entre 8 tipus d'activitats diferents. En aquesta edició del 2017 s'han rebut 62 dibuixos de 6 escoles i de 5 municipis diferents. Ara mateix veuran, ja els veuen, els 3 dibuixos, els veuen aquí projectats, de fet ja els havien descobert amb el Telegram, les persones que ho han pogut consultar, també els tenen en un dels fulls de la documentació que se'ls ha lliurat per si els volen veure amb més detall. D'aquí un moment, per tant, podrà començar. Preparin ja el Telegram, la votació de tots vostès. Recordin que es correspon a la pregunta número 5, com els havíem dit abans, que ja estava penjada al seu Telegram, concurs viatge gratis amb la T16, que aquest any arriba a la 4ª edició. Estan a punt, ho tenen clar, s'ho rumin i votin, quan vulguin. Ara aquí no hi haurà formatgets, Aquí ja els direm ara, un cop es tanqui la votació, em passaran uns sobres, que hi ha un pseudònim, el nom de l'alumne nen o nena guanyador, a quina escola correspon i el nom també del representant de l'escola que pujarà a recollir-ho. Entre aquests 3 finalistes, tots 3 tindran premi. Començarem pel tercer, després pel segon i després pel guanyador, pel primer premi. Han votat?
tenen clar, no? Molt bé. Doncs processem ràpidament i tan bon punt em portin els sobres amb els dibuixos. Farem la proclamació dels premiats, començant pel tercer, després pel segon i finalment pel primer premi. Després continuarem amb una taula rodona, amb debat, per a 2:15, si tot va bé, anar a dinar. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs aquí ho tenim. Comencem pel tercer premi, que és aquest que tinc aquí. Obrim el sobre per conèixer qui hi ha darrere d'un pseudònim que es diu Lluna. El pseudònim és Lluna i per tant deu ser una noia o una nena. Però vaja, mai se sap. Per tant, obrim el sobre, tenim pseudònim Lluna, es tracta de la Imma Garnica de l'escola Sant Crist... Perdó, no, hi torno, És més complicat que això. El pseudònim és Lluna i el nom de la nena és Ting Ting U, correcte? Ting Ting U és el nom de la nena que ha fet aquest dibuix, aquest que es veu la Sagrada Família, correcte, i el bus al davant, i recollirà el premi Imma Garnica, que és la directora de l'escola Sant Cristòfol de Premià de Mar. Quan vulgui. Lliura aquest tercer premi el vicepresident primer d'AMTU, el senyor Jaume Mauri. Què tal, senyor Mauri? Posin-se aquí al davant, davant de les taules, que així podrem fer la fotografia en condicions. El senyor Jaume Mauri lliurarà aquesta entrega simbòlica del cartró, que després es canviarà per aquest premi, tercer premi, una excursió d'un dia, tot inclòs, per la guanyadora, en aquest cas, Ting Ting U, amb els seus pares i germans o germanes amb el tren dels llacs, escollir entre 8 tipus d'activitats diferents. Moltes gràcies i enhorabona a l'escola també per la part que li pertoca. Molt bé, continuem. Coneguem el segon premi. Segon premi. Darrere del pseudònim, Déu-n'hi-do, Dabgerubosboy, no, Dangerous no ho diu, però deu voler-ho dir, però no ho diu. Diu Dabgerusboy, d'acord? Però com el pseudònim és igual, doncs és un nen que es diu Maiol Castrejón Casals. De quina escola? De l'escola Divina Providència de Mataró. I qui recull el premi és la cap d'estudis de l'escola Divina Providència de Mataró, la senyora Lali López. I lliura el premi el senyor Pere Torres, que és director general de l'Autoritat del Transport Metropolità. Premi, per tant, que recull Lali López en nom de Maiol Castrejón Casals i que li lliura el director general de l'ATM, l'Autoritat del Transport Metropolità, senyor Pere Torres. Gaudirà d'un cap de setmana de juliol o d'agost en família, 2 dies tot inclòs, per aquest nen amb els seus pares i germans o germanes a Port-Ainé amb el tren dels llacs. Aquest era, per tant, el segon premi. I arribem al sobre amb el primer premi. Aquest sí que té poca història. Ja et puc ensenyar per aquí, no? Perquè és el que queda. Arribem al moment de lliurament a un pseudònim que és Sakura, pseudònim Sakura. És una nena que es diu Sofia Lacerda da Costa, de l'escola Roc Blanc de Viladecavalls, i recollirà el premi per la Sofia l'Aran Orfila, que és la directora de l'escola Roc Blanc de Viladecavalls. Si us plau. Posem cap allà la bicicleta al davant per la fotografia. Sí, el guanyador és aquest d'aquí. Bé, el de l'autobús, a tots hi ha autobusos. El de l'esquerra. Aquest és el guanyador. Aquest d'aquí. A veure, un moment.
Segon. Primer. Un momentet. El primer premi. El primer premi és la nena i els autobusos darrere, correcte? La nena ninja. Vale? Primer premi. Per tant, primer premi, segon premi, tercer premi. Correcte? I aquest primer premi s'emporta aquesta bicicleta elèctrica, no ara, per no causar un cert grigall a la sala, la deixem aquí i després s'emportaran la bicicleta elèctrica la nena guanyadora d'aquest primer premi, la Sofia, de l'Escola Roc Blanc de Viladecavalls. Per tant, enhorabona, un aplaudiment per tots els participants i per tots els premiats. Moltes gràcies.